Ara no. Ara us vull presentar Magall, suposo que ja el coneixereu, si no qui vulgui fora em pot agafar més exemplars. Jo soc l'Albert, ell és el Xus, ell és el Dida. Llavors, bé, la presentació en si, com a presentació no hi ha millor presentació que la que és el mateix diari en si, en el seu número 0. I nosaltres ara l'únic que volíem era trobar un espai on poder parlar de tu a tu amb tots vosaltres per transmetre què és el que ens ha portat a treure Magall i què n'esperem. Hem estat més d'un any per poder treure-ho, més aviat perquè volíem que fos una publicació bastant sèria. És a dir, sèria em refereixo també al tema que no fos el típic fanzine còmic, que tot està escrit de qualsevol manera. Sèria també vol dir que no sigui queixant-se i quedant-se tan amples. És a dir, el tema sèrio vol dir que sigui una publicació també constructiva. El que tenim també molt clar és que ha de ser una publicació que comuniqui, que informi, que creï sobretot molts lligams i que sobretot dintre del gran ventall de diferents mentalitats, de diferents pensaments, el que més hi ha en comú és la inquietud de tots i de totes. De la pregunta que és Magall, doncs, aviam, aquí la mateixa publicació ho diu. A la portada, a la part superior, doncs, diu que és una comunicació popular i autònoma. I, aviam, comunicació popular perquè... Bueno, ho hem d'entendre així perquè està clar que no volem arribar a un públic en concret de la ciutat, ni de la Conca, ni de la comarca, sinó que volem arribar a tot l'àmbit del ventall de la societat, no? Des de jovent, des de treballadors, des de gent gran i després perquè vam pensar que el fet que la publicació fos gratuïta, això també facilitava molt l'adquisició de la publicació de qualsevol persona i haver de pagar-la. Llavors, autònoma, perquè, des del primer moment que vam començar a parlar d'aquest projecte, veiem clar que això s'havia de fer d'aquesta forma, perquè tenim clar que avui en dia que són els mass media, els mitjans de comunicació ja a nivell general, a nivell local, solen sempre penjar d'algun estament, ja sigui econòmic, ja sigui polític o sempre hi ha alguna ombra al darrere que els manega. Evidentment que Magall és un projecte petitet, però que si mai arribés a ser gran, doncs crec que una de les bones coses que tindria és que ho engega un col·lectiu que no depèn de ningú més que d'ell mateix. Dos aspectes que voldria destacar, primer és que sigui una eina de difusió, de debat i de discussió que parli sobre aquells aspectes que nosaltres creiem fonamentals, com són, l'esdevenir del territori, les persones que l'habiten i la forma en què una miqueta ens relacionem tots. La segona cosa que volíem destacar de què pretén ser Magall és que esdevingui un espai de participació a la ciutat i a la Conca i resta de la comarca on qualsevol persona o entitat pogués expressar la seva inquietud o la seva proposta sobre qualsevol tema en particular. Poder ajudar a crear vincles entre els ciutadans i el teixit associatiu que forma la Conca i la part de la comarca on puguem arribar. Magall hem engegat un grup, un col·lectiu bastant petit de persones
I bé, també com s'explicita en el primer número 0 i ja s'ha dit, pretenem també donar una mica de veu a tota una sèrie de moviments socials i del teixit associatiu en general de la comarca. El nostre interès seria dotar el moviment associatiu de la comarca d'una eina on es pot expressar sense embuts, per dir-ho així, on tothom hi pot tenir el seu espai i bé, una manera de transmetre el missatge que surt des de moviments socials i des del món associatiu cap a la ciutadania en general. O sigui, el nostre objectiu seria aconseguir això, que les diferents entitats ens enviïn els seus comunicats, que les diferents entitats ens enviïn les convocatòries dels seus actes, que algú que està treballant en el tema dels molins escrigui sobre el tema dels molins, que qui està treballant en un altre tema escrigui sobre un altre tema. O sigui, més aviat fer una mica la tasca de... O sigui, nosaltres hem creat una eina i aquesta eina s'ha d'utilitzar. Allà a l'entrada, no sé si l'haureu recollit, tenim aquest pasquí, que és molt així, participa d'amagall, que és una mica la idea del que acabem de dir, que tant si tens coses a dir ja les puguis escriure, si no les vols escriure ens dius mira, és que al meu poble està passant això, tal, jo sé això, jo sé allò altre, a l'igual entre tots intentem treure l'entrellat, no? El que hauria de comentar-vos és... Jo tinc la meva opinió de qui és l'enemic, no? Volia que me diguéssiu vosaltres, no? O sigui... L'enemic és l'apatia, no? És el sebenfotisme, no? Poder? Vull dir, no sé. Nosaltres quan fem això, una mica és això, donar a conèixer el que es mou, el que passa i aquells punts on hi ha gent disconforme cara a certes coses que passen. I després també tenim aquí convidats uns companys d'Esplugues del Llobregat que des de fa un parell d'anys i escaig també tenen una publicació al seu municipi i bé, perquè després ens expliquin una mica per què els ha servit a ells aquesta eina, quina és la incidència que té el seu municipi i com els hi ha anat un projecte que ja està més rodat. Per nosaltres la revista, quan va començar, volia ser la veu dels sense veu, la veu dels que no estan allà dalt sinó dels que estan aquí baix. Nosaltres el que volíem fer era donar-li veu a tota aquella gent que manté el teatre de l'Ajuntament i el teatre de la política local i el teatre de lo maco que surt a les revistes municipals, però tota aquella gent que aguanta allò i que ho pateix. Llavors per això li vam posar aquell nom que es diu Entre Bastidors. Nosaltres el que sempre hem volgut aconseguir és que la gent es faci seva la revista. Sempre hem dit que Entre Bastidors és qui fa la revista, qui la llegeix, qui la distribueix, qui la finança. Entre Bastidors és tothom que cregui que aquesta revista és necessària. El resultat de tot això és que penso que hem acabat fent una xarxa bastant maca, Esplugues, dels diferents conflictes que hi ha, que la gent se sent molt aïllada i que no sap com fer, s'ha trobat un espai, no a nivell de publicació, sinó ja un espai humà de solidaritat i d'acció. O sigui, Entre Bastidors ha passat a ser no només la publicació que parla del conflicte no sé què, sinó que la mateixa gent anem a penjar pancartes amb la gent dels conflictes o si volen fer una mani nosaltres recolzem els objectius i recolzem la convocatòria i assumim com si fos nostra la mateixa lluita aquella. Hem trobat que potser a la gent li fa una mica de cosa recolzar Entre Bastidors o repartir-la, però ens trobem molta gent que la vol tenir, perquè molta gent es queixa de la revista perquè no li agrada directament, però perquè no li agraden les idees o perquè sap de qui ve o perquè li estan qüestionant a ell. Però no hi ha hagut encara cap persona que s'hagi atrevit mai a qüestionar una sola afirmació de les coses que es diuen. Jo crec que quan es parla de radicalitat sempre és en el sentit de l'opinió. De dir, clar, si la teva opinió és anar contra el sistema i no sé què, però si tu el que estàs intentant fer és informar, perquè realment Entre Bastidors té molts punts d'interpretació, però les coses més contundents són dades i són filtracions que arriben del poder, i això els hi fa molt de mal.
trencar tòpics, no? I realment ens trobem que la distribució, que parlava vosaltres, no? La millor distribució no és que el noi amb rastes vagi amb la revista, perquè llavors hi ha un rebuig. És que la revista estigui al forn de pa, que la revista estigui on vas a comprar, que la gent més puretes, diguéssim, no? I que ens podem dir coses que se'n pot dir no, té la revista mai, que no sé què, que aquí t'explica 1000 històries, i realment arriba així. Per això que nosaltres promovem com ells es plantegen, no? El tema de que tothom es faci seu a la revista.